benvinguts a Punt i Seguit, el programa on acaba la teva jornada laboral. Bé, estem aquí al primer programa de Punt i Seguit. Jo soc l'Àxel Casas i avui m'acompanya Jordi González. Hola, bones. I tenim de convidada a la Paula Martínez. Què tal? Molt bones. Per aquí, super contenta d'estar aquí amb vosaltres. Nerviosa d'inaugurar això, d'inaugurar aquest programa? No gaire, la veritat. Estic jo més nerviós que tu, Sí, totalment. Igual és perquè és el nostre programa. Clar, jo també estic una mica nerviós, la veritat. I després d'això se'n va i ja està. Això, Punt i Seguit, un programa on portem convidats i l'única condició és que no es pot parlar de feina. Vale? Per això aquí acaba la teva jornada laboral i la de tots els nostres oients, i és un espai lliure de feina, dels problemes de la feina i de vides laborals i de currículums i de coses. Oh my God. A veure què em teniu aquí preparat. No, és tot molt amigable. Sí. Llavors, per començar, un petit exercici de roleplay que fem, vale? Bueno, que fem no l'hem fet mai, és el primer programa, vull dir, però que hem pensat que farem. Però clar, en el nostre cap tot això està com molt muntat, vale? Però... En el nostre cap ja anem per la segona temporada i estem renovant ja. Llavors, un petit exercici de roleplay. Imagina't, posa't a la situació, vale, que tu i jo som amics de la infància, que ens coneixem, vam anar al col·le junts i tal, no? Si jo et demano que fa 15 anys que no ens veiem i tu m'has d'explicar la teva vida o te m'has de presentar de nou sense parlar de la teva feina, com ho faries? No és fàcil, Gens, la veritat. Encara no. Gens. Fer aquesta pregunta en horari on encara no es comença a veure no és fàcil, Vale. Molt bones, Àxel, home, quant de temps. Mira. S'està ficant molt. Vale. Què, com estàs, ostres? Pues bé. Què, tens fills, t'has casat, què has fet amb la teva vida? Que sàpiga que no tinc fills, vull dir, igual d'aquí 15 anys. Igual d'aquí 15 anys, però que sàpiga, almenys sota la meva voluntat, no. Bueno, mai se sap. Bueno, doncs, escolta, no em vols preguntar res, ja que ens hem retrobat després d'uns quants anys, no sé, tu mateix. El que porta el programa és aquí, m'encara que li faig la pregunta de com et presentaries i ella diu, pues et presentaràs tu, saps? En fi. No, perquè està fent el roleplay, has de demanar en plan, i què tal et va la vida? I què tal et va... Gràcies, Jordi, gràcies. Tens fills reconeguts o no reconeguts? Pues ara en aquests moments no. Jo quan era joveneta tenia molt clar que sí, que seria una mare soltera amb una nena xinesa adoptada. Hòstia, és claríssim, I ho tenia molt clar. Tenia un Excel, la possibilitat de top tier de nacionalitats, Totalment. I després t'acabes veient que el dia a dia, no. O sigui, la realitat no és aquesta. Al final... mira, estic en parella, després de 5 anys d'haver estat sola, de dir, potser estar en parella no és el meu, finalment, sí, estic en parella amb una persona meravellosa, algunes vegades el mataria, doncs a mi, però és meravellosa. Bueno. I vivint la vida, realment, o sigui, vivint la vida. Però has adoptat, al final? No he adoptat. No. Era molt difícil, tampoc... Mira, després d'haver estat amb els meus nebots, que els vaig tenir criant quan eren petits, quan eren bebès, quan has vist com han anat creixent, i ara els dos, la nena té 17 anys, ojo, i el nen 21 anys, que està una mica encara... És que estan hormonats, Sí. Estan a la vegada, aquesta complicada, Jo vaig dir, no és la meva funció en aquesta vida. Mira, si el puc adoptar als 14 l'envio i que me'l tornin amb 25, igual m'ho penso. Vull dir, no? És com un break d'aquest, un cancel·lar subscripció, no? I tornem d'aquí 10 anys. Totalment, jo crec que sí. No, jo després d'això vaig dir, no és per mi, està molt guai ser tieta, però ser mare, hòstia, té moltes responsabilitats. A part, ser tieta... Es poden dir tacos a la ràdio? Sí, clar que es pot dir tacos. Vale. Vull dir, sí, el Toni es diu que sí, que es pot dir tacos. Perfecte. A part, ser tieta et dona unes llicències que semblen perquè hi ha tietes guais. Correcte. És just el que anava a dir, el personatge de la tieta guai és una cosa molt concreta, Sí. I és un personatge que no pot
ocorre fora de la figura de la tieta, vull dir, no hi ha mares guais, però no de la forma de la tieta, no? La tieta és la que et diu en plan, avui et compro xutxes, saps? I està el nen en plan de, i llavors està la mare en plan, l'he de portar al dentista i ho pago jo. Clar, exacte. I quan té 16-17 anys ja és en plan, una cervesa aquí, saps? Exacte. Ja canvia. Mi tieta és la que em portava cada any a PortAventura. Mira, has vist? Vull dir... Clar. Tu tens tieta guai. Bueno, o sigui, sí, o sigui, només tinc una tieta. A veure, en què quedem? És guai, no és guai? Et portava a PortAventura? No, Tio, que PortAventura és una pasta, eh? Sí, jo mi tieta, quan jo era petit, era... O sigui, ara però perquè al final ja, quan ets adult, ja fas les coses per tu, ja no... Però sí que me'n recordo com la que et portava a les fires, la que em portava a PortAventura, la que, ha sortit això, anem aquí, em va portar un cop al túnel del terror que feien, no sé si la balconada o la Font dels Capellans, vull dir, que era com la que em movia en plan de, fan aquestes coses, fan l'altre, perquè com ella estava ficada sempre amb coses de barri, d'associacions i de tal, pues sí, en aquest aspecte era guai. També me'n recordo com així, com aquest delicte, no, de tieta, aquest espai de protecció, que quan anava a casa seva, pues era la que em deixava com l'ordinador per jugar a jocs, en aquella època a minijuegos. Vale, que jugàvem a minijuegos, i és la típica que deien, bueno, pots estar com fins la 1 jugant a l'ordinador, i allò per mi era ser el mismíssim Al Capone. A la 1 de la nit? A la 1 de la nit, però potser em tenia, no sé, saps, 7 anys. La 1 de la nit ja és com tieta molt guai, eh? Ens estem sobre... Era tieta rockera, ja era rockstar. Era rockstar, total. Sí, però clar, jo allà per mi, vull dir, era com rotllo, estic trencant totes les barreres de les normatives i de tot, vull dir, estic sent un rebelde sin causa. Així ha sortit. Exacte. Així ha sortit, vull dir, que portem ulleres de sol a l'interior, vull dir, que espereu de profit. Clar, així estem que a l'exterior ens enviem un missatge a la 1:40 de la matinada i sabem que l'altre contestarà, saps? Hòstia, és que això ja és culpa de les tietes. La Paula no seria tan guai, no?, en aquest aspecte. Bueno, aquí a la tieta l'han trucat a les 4, 5, 6 del matí de dir, em pots venir a buscar a la discoteca? I ho has fet? Sí, i tant. Cap d'any, de les primeres vegades que es quedava amb amics el meu nebot, això ja que tindria 18, 19 anys o així, em pots venir a buscar, ara no me'n recordo on, per aquí, no sé si era per Sant Joan, per Sant Fruitós, no ho sé, però per aquí a prop, i em deia és que tothom ha agafat una turca que no vegis i jo estic molt despert, me'n vull anar a casa a dormir. I dic, i tant, et vinc a buscar. No pateixis. Molt responsable, Totalment. Sí, per part dels dos, de tot dir, no passa res, et vinc a buscar. I per part d'ella de dir, jo aquí amb aquests borratxos no puc res. Però saps per què? Perquè a ell no li puja tant l'alcohol. Vale, no és que no em prengués, és que no li puja. Clar. Privilegiats de la naturalesa. Correcte. Jo soc un dels privilegiats de la naturalesa, també. Jo no. Jo, bàsicament, amb mitja coronita ja m'ha pujat. Jo he cuidat dels meus amics. Que et pugi mitja coronita ja és molt trist. Vull dir, et prens un iogurt un dia caducat i està malament, Joder, en plan, bueno, si l'activia però sin azúcar, saps? No sigui que... Són coses que passen. Sí, però, hòstia, tolerància a l'alcohol... És poca. És poca. La pregunta important aquí és... A veure. A qui trucaves tu quan anaves borratxa? Vull dir, quan tu quan tu tenies els teus amics... Jo no trucava. Tu aguantaves. Tu quedaves allà. Tu surfeaves l'ola de... Ja tornarem. Directament és a dir, vosaltres tranquils, si jo vaig bé, sou vosaltres que no em veieu bé. Jo estic bé. Ui, i això com a persona que aguanta molt l'alcohol ho he hagut de veure i sembla... No estàs bé, La Paula és la primera persona que va pel món amb la seguretat d'un tio hetero dient jo controlo. Jo tu ara em dones un camió te l'aparco, tio. Vull dir... Correcte, soc d'aquests. Sí. És d'aquests, Paula. D'aquests, ja no d'aquests. Hi ha una pregunta. Axel, vols tirar tu la pregunta? Li vols fer o no? Ai, Déu. En directe? En directe. Va. Et baixes un jabalí? Un altre què? Com era? Jabalí o què? No, és a dir, ara hem fet una modificació a la pregunta i és què prefereixes que t'ataqui? Un porc senglar o un cavall? No és fàcil, No és fàcil. I estic bastant segur que el porc senglar el guanyo. Vull dir, he dit això en públic, en directe. Tu estàs segur de moltes coses que jo no tant, Espera. Si la Paula es pot aparcar un camió borratx, jo em puc baixar un porc senglar, vale? A veure, jo podria amb un cavall. Ho sé. Ojo, M'agrada. Sí. Jo conec gent dels 80 que el cavall, més que guanyar-lo, se'l fotia. Però... Hi ha gent dels 80 que el cavall es va guanyar ells. Se'l fotien per intravena, no? Sí. Jo podria amb el cavall. Jo sé, perquè jo estaria susurrando al cavall. Bé. Vale, però tu imagina que estàs en un bosc i ve el cavall i tu el primer que fas és posar-te a susurrar.
Sí, i tant. O sigui, entre... Sí, la persona que diu, a mi mitja coronita em tumba, veu un cavall venir i diu, jo me'l baixo, que vingui el cavall. Te me ha bajado tonito para empezar, ¿eh? On vas? Sí, clar. Però Take it easy. Però perquè creus que el diàleg és la solució de tot? És a dir, tu veus el cavall i dius, jo veig el cavall i l'arreo 3 patades que lo pongo a andar, eh? jo no em poso a dialogar amb un cavall, que vols que t'hi digui? Jo intento dialogar. Vale. Però sóc una persona que soc, com diu el meu pare, de mitja curta. Vale. Com no funcioni... Entenc. Però Clar. tu no sé parles si- cavallès o no? I tant. Ah, vale. No, perquè hi ha la barrera lingüística, que el cavall... No, és el poder de la gent vegetariana, que parla amb els animals. Clar, Correcte. igual et respecta per això. Clar. Podria Jo ser. com possiblement m'hagi menjat algun familiar seu, Jo bastant Veus? segur, sí. Tu uns quants, no? Tu uns quants, Jordi. Ah, cavalls Ja. no tants. clar, tu igual, si saps dir eure amb idioma de cavall, igual et respectes, Exacte. eh? Clar. És que és Tofu, i això. el cavall en plan... Que fer-li a una persona vegetariana... Saitan! Jo crec que això s'entén, És potent, no? És que imagina't, està venint i li dius Saitan! Però Ja. és xinès el cavall, o...? La És tonalitat. com el de Mulan. Ah, vale. És que no ho entenc. Clar, perdó. Estem parlant molt de xinesos. Avui entre Ja. el nen i el cavall xinès. Clar. Sí, tot està com... I Mulan, connectat. sí. Això és perquè jo, ahir a la nit, ja sabeu que jo me'n vaig a dormir a hores també indecents, pues, les Temeràries. meves hores indecents d'ahir va ser buscar la història de Taiwan i de totes les seves conquistes i tot això. Per què? Per què no? Llavors, El per què no és la principal causa de mort al món i estic bastant segur. jo crec que la causa principal de mort és un no hay huevos, més que el per què no. És Sí. un roibos, has dit? No. Què has dit? És un no hay huevos. És a dir, el motiu pel Roibos qual... no crec que et mati, Dic un roibos, per què? O sigui, si em veig 6 roibos, potser moro deshidratat del que pixo, però per lo de més... Correcte. El Sí, motiu això pel sí. qual jo ara mateix, si em trobés un jabalí, és que no el podria esquivar, és un no hay huevos molt èpic. En què, bueno, jo crec que aquest animal no té res a fer contra mi, saps? Clar. A part, és com Pumba. O sigui, tu has vist a Pumba en la pel·li del Rei León que fes alguna així com... Clar, no? és maco. és pura bona onda. Exacte, és super... És super... Què passa, bro? Clar. Ja veus que no parlo jabalinesco. Clar, perquè no ets vegetarià. Llavors. Clar, Correcte. clar. També m'agrada que Aquesta. tenim informació en plan de la Paula, com ella no ens l'ha dit en la pregunta de fa 15 anys que no ens veiem i tal. S'ha trencat una mica, la màgia aquí, però... S'ha trencat la màgia? Jo és que realment m'estava retrobant amb el meu amic després de 15 Clar. anys i el tio ha sudat És a la que meva cara. tenia pressa el teu amic. S'ha sudat a la meva Clar, jo cara, la així, presentació que faria és que un rotllo vaig perdre un braç perquè em vaig enfrontar a un jabalí, però el jabalí està mort, saps? Però si tens dos braços... Ja, però estem fent Perquè roleplay. està pròtesi. Ah, vale, vale, Aquesta, sí, és molt és real. biònic. Clar. És Això només biònic. ho veuran els que veguin el videopodcast. Els que escoltin la ràdio no sabran mai si tinc un braç o no. Vull dir, és un misteri. Ben vist. Recordem que hi ha videopodcast a YouTube i a Spotify i a algun lloc més, suposo. A algun lloc més. No sabem quin. Ja ho descobrirem. Vaja centre, suposo. Vale, continuem la presentació que t'hem tallat. Sí. Què fas? M'he quedat a mitges i ja no me'n recordo. En el teu temps lliure, quina és la forma... Va, pregunta, quina és la forma més infravalorada de passar un diumenge tarda? Els diumenges a tarda foten més por que un jabalí, Vull dir, el diumenge a tarda és el moment de prendre males decisions. Per senglar, Per senglar. És el moment en el que tu igual dius avui cau coronita sencera, Avui, nois, hem vingut a jugar a tope. Avui ens fem un Sant Hilari Amb una coronita. amb una coronita, vull dir, Tot. la Rolling Stone. Quina és una forma infravalorada de passar un diumenge a tarda? Per mi és parar i no fotre res, no fotre el huevo. Així hi ha molta gent que li fa por el parar, el no fer res, perquè després diuen, hòstia, no estic fent res, no estic sent productiu, què passa? No sé què. Tio, No sé, para. no em passa, Vull dir, No et passa. a mi no em fa més la por, no fer res. Pues sí, hi ha gent que li fa por, o és com dir de, ui, no puc parar, perquè després què diran? No estic fent res, és com... Sempre han d'estar fent. Pues a mi estar al sofà, inclús mirant les musaranyes que dic jo, ni tele, ni música, ni res, sinó estar allà, en pau, tranquil·la,
en plan Nirvana, se't baixa el Buda i et dona la mà, I em fot així, a tot el front. No, però sí. La Paula així s'ha rotllo mirant una paret blanca, en plan, no vull soroll, no vull música, no vull res. Il·luminati. És Buda qui ha ensenyat a la Paula a parlar cavallès? Abro debate serio? Podria ser. Perquè Buda, no? El rotllo també és molt estimar la vida i tot això, no? No soc budista, no sé, però... Però sí, és això, és respectar, és... Sí, no? La movida va per aquí. Saps on és molt popular el budisme? Ai, a la Xina. Tot està relacionat amb Taiwan també. Tot està connectat. Avui és un programa molt asiàtic, vull dir, entre Xina i Taiwan. El segon capítol l'haurem de saludar amb Ni Hao. Ni Hao. I mira que jo no... Bueno, el segon capítol el faria sol, llavors. Fins aquí la participació de Jordi González de Punt i Seguit. Mutegen el micròfon. A partir d'aquí ja no pots parlar. Tothom que desconfia que una persona pot guanyar un porc senglar no serà benvingut a aquest programa. Llavors tu et passes els diumenges a la tarda mirant una paret? No sempre, òbviament. Vale, no sé, dic. Però crec que són de les coses que la gent no té en compte i que està més infravalorada. És veritat, que he dit infravalorat, no? Correcte. Vale. Què és el que faig jo durant els diumenges? És que pot ser tan random. Però molt random. Pues no vaig anar a fer l'Apple i l'altre dia, no sé, m'ha escoltat la discoteca de Nino Bravo. Jo què sé, vaig a caminar, em faig marató de sèries... Que random, anar a caminar, una cosa, no l'havia sentit mai, aquesta. Explica'm què és això de caminar, perquè és que és tan random que no he conegut ningú que vagi a caminar mai. Ens pots il·luminar, sisplau? Doncs mira, bàsicament, et fiques de peus i comença un peu davant de l'altre i que vagin anant tu, i arribes d'un punt A, que comences, però no saps on vas. Jo és que sempre, si camino sense objectiu, Sembla que com aquest programa, que hem començat i no sabem on anem massa, Clar, jo em pensava, doncs mira, m'agrada soldar vaixells que estan en deconstrucció i... No. Estaria bastant guapo. Una soldadura guapíssima allà? No. Vale. Gens. No. M'agrada cuidar de les meves plantes, això sí, ja sóc una senyora. Sí. En el moment que començo a tenir moltes plantes i les començo a cuidar i fins i tot els hi passo un drap perquè no tinguin pols, ojut. Hi ha gent que té menys higiene que les plantes a la Paula, quines coses tan ràndoms, plantes, caminar i veure sèries, coses que no s'havien sentit mai a la ràdio. És això, sí. I és que sobretot aprofito per estar amb els amics o amb la família, sobretot amb la família, amb la meva parella. Sí, aquí ja m'he posat com muy... Podeu posar de fons com una música... Na-na-nia. No, agafarem aquest tros d'àudio, el duplicarem en bucle i et posem de background a tu. I tindrem vocals lliures de copyright. Fàcilment entendible, sí. Bueno, és això? No sé. Què més? No, portem 18 minutets. Perfecte. Encara tenim. Tenim una altra pregunta que se'ns ha ocorregut avui amb el Jordi, venint amb el cotxe. Que si poguessis agafar un personatge d'alguna pel·li o alguna sèrie, si ets més de sèries, per anar a fer una mitja cronita amb ell, qui seria? Qui t'emportaries? De semibirres? Ha de ser fictici, no ens val. No, és que vaig veure el documental de Queen. No, ha de ser fictici. No. És a dir, no ens val que ens diguis en plan de... Vale, en tinc dos. Scarlett Johansson, ha de ser un personatge concret. En tinc dos, Ok. Ojo, de personatge. Si allargues cada 9 minuts acabem el programa. I no he de pensar en una altra pregunta. En tinc dos. Per mi, un dels personatges que sempre m'ha fascinat molt és Wednesday, o miércoles, de la família Adams. O Merlina, per tots els nostres espectadors de Latinoamèrica que clarament parlen català. Òbviament, que entendrà gent que parla català. Per si no ubiqueu Sant Fruitós, al costat de Manresa, i si no ubiqueu Manresa, al costat de Sant Fruitós. Exacte, que està al costat de Colòmbia, de Medellín. Bueno, per mi, miércoles és un personatge que sempre m'ha encantat. Però ja, diguem, abans de la sèrie famosa que es va fer, Archiconocida. Jo el veia des que era petita. Clar, que això era 1800 què? 1842. Vale. Bé. 7 anys després de la invenció de la càmera. Correcte. Vull dir, va ser les primeres sèries que es va gravar. Correcte. S'entén. Miércoles per mi seria una de les que m'encantaria. Però per què? Perquè la veig com tan... és que és una manera de ser com super cínica i a la vegada super directa i que no va amb rodeos, saps? O sigui, això és el que em mola més d'ella.
Jo crec que la miércoles t'aguanta una coronita, Vull dir, t'hauries d'esforçar, Sí. A veure, I una, i dos, i Clar. crec que fins i tot una mica de cicuta, Ficar-li... Legalment... Cicuta, Ojo, Una mica de cicuta, clar, sí. Crec que legalment no aguanta cap, però sabem que sí. Sabem que sí. No? Quina edat té el personatge? Té com, no sé, 15 o 16 anys? No ho sé. En teoria, sí, està cap als 16 o així. És la que et truca a les 4 de la matinada dient «Ei, els meus amics porten una cuba que les sale a desgravar». Estan borratxos, sisplau. I jo no, que he anat a base d'aquaris de llimona. Sí, i ron a palo seco. Clar, vull dir, la miércoles és la que diu «El roncola con poca Coca-Cola que si no no duermo». I et demana allà un... Perdó. Jo he perdut un braç, Jordi ha perdut un dit, ara mateix. Tot bé? Ara falta que jo perdi alguna cosa més. El cap, si segueixes aquí molta estona. Sí, Sí. al respecte, sí. Igual la família el diumenge a la tarda diu, saps que no cal que vinguis, ja, en plan, no... Deixa-ho. Pots seguir cuidant les plantes, passant un drap, no... Ja, saps que tirem sense tu. T'hem deshedratat, ja. Sí. Diu. Vale, la miércoles. I el segon, Això, sí. que ara estic amb una sèrie molt bona, m'encanta, Monster, que és la història de Ed Gein, un assassí en sèrie. Seria la típica persona que diria jo em vull quedar soles amb ell, clar que sí. Clar, sí. Però, Ojo. a veure, a mi m'agrada molt perquè està molt lligat, o sigui, la seva història està després. Molts dels personatges d'assassins en sèrie de Hollywood estan basats en aquests personatges. És a dir, pel·lis com Psycho, Sí. pel·lis com també El silencio de los corderos, el que és com que es va vestint de dona i no Sí. sé què, i el Mike Myers, el que es posa la careta, doncs estan basats en aquest. O Però- sigui, però ho tenia tot, Però és un personatge real, llavors. Era un personatge real. No en serveix. No, ha de ser un personatge fictici. La pregunta és, li han pagat copyright a aquest tio per inspirar-se en ell? O com va això? Doncs l'ha cascat. Home, però la família tindrà com royalties o Sí, alguna cosa, Tu no? creus que D'assassinar. volen amb un tio que la va liar parda? O sigui... Però a més, o sigui, la família en plan, que mi primo aquí o mi tío que matava de puta madre me pagáis, No crec, no. Vale, no, però si ara és un vale. personatge fictici, sí. Clar. Ha de ser fictici. Vale. No en serveix. Doncs a mi m'agradaria, per exemple, molt, vale, torno, Jo crec que és també perquè és octubre, jo i Halloween, m'agrada molt Halloween, o sigui que tots són personatges de terror. Spooky season, Spooky season. Freddy Krueger. Ok, vale, sí, també molt agradable la persona Però li has de donar tu a la coronita amb una canya, oi? Com l'agafa? Clar. Però és que en veritat jo li faria en plan com un artilugio o alguna cosa perquè ho pogués agafar amb les seves mans aquelles que eren tisores, saps? Sí. Així, i ja està. I s'ho va bevent. Ja, apanyat. Que no veus que no necessites ni obridor ni res, amb aquelles coses que tenia. Clar. És apanyada, És Clar. llei de la palanca, tu. És que Ja està. s'aprèn una de coses aquí a la ràdio. I per què Freddy Krueger? Sembla bon xaval. Què has dit? Dic, sembla bon xaval. Tiene un humor cortante. Jo crec que tenia traumes. Sí, Sí. Tens una conta soleta o tu... Sí. Tenia uns quants traumes i l'hem de fer que trigui aquests traumes. Clar. Pues perquè a mi sempre m'ha agradat el fet una mica també d'espantar la gent. Vale. Vale. Això m'encanta. I sense voler, per exemple, sempre li foto uns ensurs a la meva parella, que és tan fàcil fotre-li ensurs que jo crec que seria com ho fas? Encara més. Com puc fotre més ensurs a la penya? Sí, D'aquells així. M'agrada perquè, en plan, no? Perquè, miércoles tal, Freddy Krueger, la gent així una mica rara, ens vols dir alguna cosa? Paula, tens alguna cosa a confessar? No, que jo sàpiga no. Que jo sàpiga. Espera que li demano al que està aquí al costat. Qui hi ha? El quart convidat, no? El quart, l'aparició. Ara estic bastant més segur que la Paula es baixa un cavall després de tota aquesta informació. 100%. Ho veieu, no? Ara em quadra, sí. 3 patades i lo ponen andar, però fàcil. La baixa fàcil. Sí. Vull dir, la bola la deixes 3 setmanes a la molina i no queda un animal viu. És increïble, això. No, estarien vius. El que passa que me'ls sí. emportaria cap a casa. Faria un santuari. Sí, però... L'últim espanyol que va fer un santuari va sortir regular, Hòstia. No sé jo, No sé jo si vol seguir els passos de... Del Fran, Sí, no? sí. Però jo crec... Franca Salvajado, Però jo crec que perquè va acabar amb una tailandesa.
i no era Xina, ho veieu? Bé. Ben Ah, tirat, ben clar. tirat. Vull dir- A Xina És això això. no passaria, eh? No. Exacte, Sí. és perquè era tailandesa. Clar, sí. Tirant viva els tailandesos perquè sí, perquè era tailandesa i pues, Perquè si hagués sigut de Camboya, doncs també. si hagués sigut de Camboya pues, no també. hagués comprat suricates, però com era de Tailàndia pues, el tenia a punt de pistola m'ha pillat una suricata, saps? Suposo. Així funciona Tailàndia, no? Sí, així funciona Tailàndia. És el programa més surrealista de la història. Sí. Total, em mola, m'agrada. Vull dir, evidentment, després de veure els amics que tindries i aquest display, no?, de seguretat d'home heterosexual, no?, que tenim aquí, vull dir, hi ha una persona que no em poso els cascos perquè si m'escolto jo mateix m'agobi i dic, ve un jabalí i dic, pues que Té una. és que hoy ceno caliente, saps? Per això t'has de comprar un suricato. Perquè seria amic del jabalí. Però Del porc una senglar. suricata me la baixo Home. fàcil. És que si no... És que és com baixar-te un peluche. Clar, M'explico. Vull dir, saps aquests pelutxes Sí. que es mouen? O sigui, tenen el... Sí. Exacte. Mira, són una suricata. Sí. Vull dir, Home, sí. Si no et veig un suricata, no et baixaràs un jabalí, si no et veig un jabalí. Bueno, és que si no et vas un suricat és que no et pots renovar el DNI, saps? Directament. Va a la policia i diuen no. No. Directament, és que això no... Pseudopersones no, saps? Exacte. Pseudopersones. Vull dir, Pues sí. intents fallits de... Molt bé. Pues aquí estem. Alguna cosa més que ens vulguis deleitar de la teva vida? Pues no. Hem de dir que ets una persona de tardor, t'agrada la tardor, Que m'agrada la... No, pues no, tot el contrari. Jo sóc d'estiu. Ens ha vengut la moto fort, Ens ha vengut la moto durant 25 una minuts. cosa és que a mi m'agradi l'octubre perquè ve Halloween, que a mi m'encanten les pel·lis de terror i tot això. Vale. Però jo, quan sóc feliç, és quan hi ha sol. Vale. I hi ha calor. Si Halloween fos el 18 de juliol, increïble, Però hi ha pel·lis, o sigui, hi ha pel·lis que no entren, o sigui, això passa, o sigui, hi ha pel·lícules que tu no les pots veure a l'estiu, perquè no són de temporada. Sí, Sí, clar. les Però pel·lícules per són què? com la fruita. A veure, Però per què, sol passar amb Sol en casa, per exemple. Però, O sigui- però una cosa és perquè ja tu ha inculcat la societat. Sí, Halloween però... està aquí dins. Clar, Està dins de nosaltres. exacte. Sí, però... Però, Però. espera. Però, o sigui, hi ha preguntes... o sigui, hi ha pel·lícules de certes temàtiques que jo les veig o sigui, jo no puc veure una pel·li que passa a un poble de la muntanya nevat i tal al juliol perquè és que curtocircuito. Clar, jo Però si per veig què? Call Me By Your Name al febrer, jo crec que pillo depressió, saps? Clar, perquè veus allà nois guapos tirats a un, Clar, vivint la vida. casoplón italià, saps, allà banyant-se al llac, flirteando amb tothom... Bueno, no sé, és com dir, mira, jo estaré en aquella situació semblant, no? Low cost. Però- Low cost sí, em quadra més. en 2 mesos, Però o en potser 3, no? Clar. Sí, No, és clar. una manera de motivar-te, Com em també. vegi a berenar de Zamora, no? Pues, Quan estigui a un apartament de 40 metres quadrats de Valladolid clar. i pensen com me va ir que em deprimiré més, Exacte. no? Alcantarilla, Múrcia... Sí. Sí, és això, però és això, és com La jungla de cristal, no? És la millor pel·li de Nadal mai feta. Llavors, La jungla de cristal per Nadal. és que És passa de el dia de Nadal. Nadal. Passa, És oficialment una pel·lícula de Nadal. Ah, és oficialment una pel·lícula de Nadal. vale. Però és això, jo la veig al juny mentre estic suant a les 4 de la tarda i no. No dic el juliol, perquè el juliol a les 4 de la tarda estic veient el Tour, que és diferent, que és una oda a la vida. És una oda a la vida. És una manifestació de la vitalitat existent al món. Vale, ok. Un 90% d'Espanya pensa exactament el mateix, que és un moment molt per estar despert, podríem dir, eh? Sí, és terapèutic, direm. Ara anem a l'última secció del programa. Sí. O sigui, Vale. hi ha secció 1, hola, secció 2, final. Exacte. M'ha encantat. Vull dir, això de posar capítols sobrevalorat. Que és la cançó del convidat. Inaugurem per tothom la cançó del convidat, primer programa, que és que el convidat, no deixa allò que massa dubte, porta una cançó i explica per què porta aquesta cançó i la posem i s'acaba el programa. Exacte. Llavors, què ens portes? Pues avui us porto la de Cooped Up, Return of the Mac. És una cançó de Post Malone amb la persona, amb el Marc, no sé com es diu, vale? Però fa un remix amb la cançó de Return of the Mac, que era una cançó que jo escoltava quan era més petita, quan vaig començar
escoltar música més d'R&B, hip-hop i tot això. Que també devia ser per prop de 1848. Correcte. I bueno, després Post Malone va fer aquest remix i bueno, Post Malone és un cantant que m'agrada molt, és un artista que és molt autèntic, és un tio, bueno, per mi, joder. Heu vist el vídeo de que és brutal. ahir al vespre estava fotent-se copes al Raval, Post Malone? No sé, no l'he vist. Sí, hi ha vídeos, estava allà el tio amb el seu barret tal. És que és molt autèntic, o sigui, el tio aquest jo crec que és famós, però no se li ha pujat al cap, saps? És molt de... Jo cada dia soc més fan, Cada cop que veig un vídeo seu dic, xaval, és un crac. És un crac. A part, el tio és com que la música la sent molt, moltíssim. L'està sentint des d'aquí. Jo quan vaig anar al concert vaig dir, buah, jo sabia que m'agradava Post Malone, però després del concert va ser, o sigui, amo a Post Malone, o sigui, va ser com Posty, I love you, Posty, no? A mi m'va encantar. En plan fan de 15 anys. Sí, total, Taylor Swift, Total. Però s'imagina que va venir amb el seu taloner, que, bueno, telonero, que també és un artista conegut als Estats Units, és el Jelly Roll, que està ficat més a... Com estem a Sant Fruitós no el coneixem pas. Bueno, és un tio més ficat amb temes de country i tot això. Vale? I l'únic que feia, o sigui, imagina't o sigui, l'amistat que deuen de tenir, que és una mica com vosaltres, jo ho veig una mica com un matrimoni. Li anava dient, I love you, Posty, i gràcies, Posty, per haver-me portat aquí, mai havia estat aquí a Espanya, a Barcelona, no sé què. Hosti, i allà vaig dir, crec que és un artista que a part és persona. A vegades hi ha molts artistes que perden aquesta part, no? De ser natural, de ser humà, de ser persona. De ser pròxims i aquestes coses. Exacte, doncs el Post Malone és això, m'he enrotllat que no vegis, només per presentar la cançó. Una cançó que ens ha portat un LP aquí i ens l'ha colat. No. Aquí. Sí, doncs Cooped Up, Return of the Mac, de Post Malone, un remix. Doncs ara abans d'escoltar la cançó ens acomiadem i com ens hem acomiadat doncs posem la cançó. I això acaba aquí, el primer programa de Punt i Seguit. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Doncs això. Per acompanyar-nos en aquesta bogeria. Exacte. Això sempre el que sigui una bogeria o quelcom diferent, allà que estic jo. Perfecte. Sí. Clar, vull dir, com sortir a passejar. Quan vagis a fer una altra bogeria d'aquestes, ens truques i aviam si som capaços de fer-ho. Amb el suricato i també el Freddy Krueger, i el Freddy Krueger al costat per fer la birra. Podríem dir que somiarem amb ell. Perdó. Doncs després d'aquesta peça lírica que acaba de deixar anar Jordi González, no em queda res més que tancar aquest programa, perquè no es pot millorar això. D'això, Paula, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Per haver sigut la víctima del primer programa. M'ha encantat ser la víctima. I res, doncs, jo l'Àxel, el Jordi aquí al meu costat, us acomiadem de Punt i Seguit, ens veiem d'aquí un parell de setmanes i ara escoltem aquesta cançó de Post Malone. Apa. Bona tarda. Ciao. Baby, now I got the flow. I'm about to pull up his wishful curtains, and I've been waiting so long. Now I gotta resurface. You ain't ready to stop. Hold up, right, and we burn it. Cause I've been feeling cool time. I've been fucking cool time. Turn up. Well, I try to tell you so, but I guess you didn't know. As I said, the story goes, I've been fucking cool time. Once again, cause I know it from the start. Baby, when you broke my heart, that I had to come again and show you that I'd win. You love me. All those times I said that I loved you. You love me. Yes, I tried.